filla. Liza! Ai, que no estàs bé? No, vull dir sí, bé. Ja, encara estàs tocada per aquella noia, oi? Quina noia? Ai, com li deia la teva amiga? No, quin nom es va inventar que era així molt graciós? La Muerma. Ah, això, la Muerma, oi? És que és ben graciosa la teva amiga. Què va, mama? Superadíssim. Ja. És només que estic una mica amoïnada. I una mica per aquesta amiga meva. I si fem un TikTok? No, molts cops t'animes quan fas un vídeo d'aquests. És que no estic gaire animada. No, però hi ha vegades que una fa veure que està animada i s'anima sense voler. Ah, no, mira. Saps que l'altre dia vaig veure un vídeo d'una noia d'aquestes d'internet, de les famoses, que em va explicar com fer molts duros amb això de fer vídeos per les xarxes socials? Mira. Sabies que amb uns trucs molt senzills pots multiplicar per 10 les teves visualitzacions. En aquest vídeo t'ensenyo els meus trucs per monetitzar el que digues, perquè ja que ho fas, per què no guanyem diners? Mira, estic una mica cansada. Oh, no. Doncs precisament l'altre dia vaig veure un vídeo que et pots treure el cansament. Saps com? Al·lucinaràs. Avui t'explico com oblidar-te de l'ansietat i de la falta d'energia amb una música i rutina exclusiva. I ho faig, com pots veure des de Penyacet, en el dia de la violència contra les dones. Abans que res, necessites un d'aquests. El rodet de Jane, per un massatge divulgitzant, drenant i reaccionant. Mira, et rasques amb això i t'oblides d'anar al metge, tu. Per cert, tu no havies d'anar al metge avui. Filla, que no s'hi pot anar. No hi has anat? No, hi he anat, però no s'hi pot anar. No, perquè hi ha... hi ha gent. Què vol dir? Que hi ha gent. Aquella gent. Dels barris de baix. Ai, del barri antic. I? Ai, filla, no et posis a la defensiva, sisplau. No, que això no té res a veure amb la teva amiga. Si a més a ella no se li nota. El què? No, al final he marxat, He marxat dient, aquí, amb aquest soroll, no s'hi pot estar. He dit soroll, filla, he dit soroll, no he dit res més, he dit soroll. I què vol dir, que no has dit res més? Ai, és que ho saturen tot, filla. Que jo ja sé, que es van quedar sense res amb el tema de la riuada, però no s'entra poc i massa, no? No, que estan tots allà fotuts, que sembla que els hi regalin alguna cosa. Però a veure, un moment, mama. Quanta gent hi havia a la sala d'espera? 5. No, o 7. I això s'ha aturat? No, és que no saps l'estona que s'estan a les consultes als d'aquests barris. Però a veure, mama, tu com saps de quin barri és cadascú només mirant? Per la pinta que et fan, no? Ho saps, Liza. Aquestes coses les saps. La teva amiga no, Ja ho saps que ella no. Però és que a mi aquesta gent... Ai, no ho sé, mira, i al final he marxat, tu. Ja està. Però a veure, mama, tu coneixes algú del barri antic? Ai, que jo no tinc res en contra de ningú, filla, però és que a mi aquesta gent... Ai, no sé, no em fan gràcia. Ja, però la meva amiga sí que et fa gràcia. És que ella és ben graciosa, Diu, les bromes de la Muerma. I si coneguessis algú més, a part de la Clàudia, que també te'n fes de gràcia? És que saps què passa, filla? No, és que tu no les saps veure, aquestes coses. No, és que es passen. S'aturen les consultes, les escoles, els parcs, les botigues. No, una mica de control, no? Que sí, que ja ho sé, que va ser una desgràcia que la pluja se'ls emportés les cases pel davant, però no, és que al final ens faran fora del nostre propi barri, No ho crec, els agrada el seu barri. Va, que els ha d'agradar. Que és casa seva, mama. No, i escolta, això és només el començament, Però el començament de què? El començament d'unes grans onades de migració pels canvis de clima. Però d'on has tret això, mama? La noia aquesta d'internet, que et dic que és de les famoses, Mira, que tinc el vídeo guardat. No el vull veure. Què pensaries si et dic que els nostres problemes amb els immigrants només acaben de començar? Atenció, perquè són dades de la ONU. Prepara't per onades migratòries sense precedents de les zones més empobrides cap a on? Cap al teu barri, cap al teu carrer, cap a casa teva. En aquest vídeo t'explico què és la migració climàtica i com et pot perjudicar. De veritat que només ens faltava això. Vaig a descansar una estoneta. Molt bé. Per cert, Què? que t'ha arribat un paquetet. Avui no he tingut gaire bon dia. Però per sort... Unboxing!